Contes per anar a dormir o per desvetllar-se. Fragment de l'obra de teatre Un estudiant de Vic, de Josep Maria de Sagarra. S'equivoca, Maria Agneta. Ahir vaig dir tonades de ventall. Tirallongues d'amor que neix als llavis i mor als llavis. I no va la sang. Amor d'un vell que compra les mentides per quedar bé i per resultar galant. L'amor, si és de debò, no diu paraules que enlluernin com vidre de mirall. L'amor, si és de debò, quan diu t'estimo, ho diu una miqueta entrebancat, amb ull humit i arrossegant la llengua, amb febre al cor i amb tremolor a les mans. Si la dona que veus t'omple les nines amb una llum que et deixa enlluernat, no cercaràs un mot per la lluança, no li diràs que és bella, no diràs les gràcies del color que té les galtes, no cantaràs la pell amb un cantar que soni com música ben rimada, pensada fredament a dins del cap. Si la dona que és bella t'enlluerna, ella mateixa se n'adonarà. Només que amb el desfici del teu llavi, amb l'espurna de l'ull esbojarrat, amb tot allò que s'acommou al rostre, que vol dir que tens ganes de besar, de morir-te estrenyent-la dintre els braços, trencant els teus sospirs amb els desmais. L'amor, si és de debò, quan diu t'estimo, no parla de riqueses ni brillants, no s'ofereix com les mercaderies, no és peça d'una taula de marxant. Sinó que diu: aquí tens aquest cor d'home, aquí tens aquest pit, tens aquest braç, que perquè no pateixis i no ploris, estriparà mig món amb un punyal. I si et toquen només un fil de roba, si et volen apartar del meu costat, ensenyaré les dents molles de ràbia saltant damunt de tot, sense fer cabal ni de lleis ni de presons, fins que s'acabi l'última gota de la meva sang. Perquè l'amor és fúria i gelosia, i esgarrinxada viva de la carn, i vel vermell que tapa les mirades i desfigura els pensaments més clars. I això és l'únic consol d'aquesta vida. Això és l'amor quan ho és de veritat.